Bé, bona tarda a totes i tots, als que ens acompanyeu de públic, regidors, regidores, així com que els que ens seguiu online. Benvinguts en aquest ple ordinari del mes de gener, el primer d'aquest any 2023, i, per tant, sense res més a dir, secretari, comencem amb l'ordre del dia. Sí, com sempre, primer punt correspon a l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, que és la número 49, celebrada el 22 de desembre del 2022 i tenia caràcter ordinari. Si no hi hagués cap qüestió, la donaríem per aprovada. I ara, abans de començar amb els altres punts, hi ha una presa de coneixement. Sí, perquè s'ha presentat escrit aquest Ajuntament per part de la regidora Esther Sánchez Soriano sol·licitant que es prengui coneixement de la seva baixa del grup municipal de Ciutadans sense renunciar al càrrec de regidora. Per tant, en l'aplicació de la normativa i del reglament orgànic municipal, en concret l'article 31.3, diu que els regidors o regidores que no quedin integrats en un grup quedaran automàticament incorporats al grup mixt, que no és el cas, perquè no hi ha o no adscrits. Per tant, correspondria al ple prendre coneixement d'aquesta petició, d'aquesta baixa, i a partir d'aquí entendre que està en el grup no adscrit, i a partir d'aquí les seves votacions es reflectiran d'aquesta manera en l'acte. No tindria res més a dir. D'acord, doncs aquest ple pren el coneixement d'aquesta qüestió i ja passem al punt 2, referent a l'alcaldia. Sí, és l'aprovació de la devolució de la garantia del contracte de servei de neteja d'edificis, que és l'expedient de serveis 12/2001 o 01. Bé, com bé sabeu, des de l'1 d'octubre tenim nou contracte de neteja d'edificis municipals, en aquest cas amb una altra empresa, i per tant el que correspon és, després dels informes favorables de... Un segon, veig que no està activant-se el micròfon. No? Està activat, Vale. Bueno. Ara, quin és? Ara sí. Sí, està enfocant. Hi havia un moment que no agafava, perdona, ho estava comprovant, sempre ho comprovo al principi i ara veig que... Bé. Bueno, es veu que hi ha hagut una errada informàtica amb el sistema de videoacte del ple. Per tant, seguim amb aquest punt 2.1 referent a l'alcaldia, que és el retorn de la garantia del contracte de servei de neteja d'edificis municipals. Com deia, l'1 d'octubre tenim una nova empresa que està realitzant aquest servei i per tant el que correspon és tornar la garantia a l'anterior empresa mitjançant l'aval de l'equip tècnic. Per tant, s'informa favorablement i per tant correspon retornar a ICS Facility Service la garantia, en aquest cas pel 5% del preu d'adjudicació, que és un import de 25.423 amb 33 euros. Per tant, el que el correspondria ara és notificar el present acord a l'empresa interessada i en aquest cas també a la tresoreria municipal. No sé si hi ha alguna qüestió al respecte. Com ja sabeu, un punt tècnic, però com en el seu moment tot va passar pel ple, recau també en aprovació de ple. Per tant, passaríem a posicionament dels grups. PSC? A favor. Acció? Abstenció. Abstenció. Regidora no adscrita? A favor. Santa Coloma Cervelló per la República? Abstenció. Abstenció. Per tant, quedaria aquest punt aprovat. El següent també és un punt de l'alcaldia, en concret el nomenament del representant del consistori al Consell Econòmic i Social del Baix Llobregat. Bé, un altre punt també de caràcter molt tècnic. Com bé sabeu, nosaltres tenim una representació en aquest Consell Econòmic i Social del Baix Llobregat. En aquest cas, l'anterior regidor que ocupava aquest nomenament va causar baixa l'any passat i per tant el que pertoca, i en vistes d'una nova celebració d'aquest Consell, nomenar en aquest cas el titular de la cartera de promoció econòmica, el senyor David Quilabert i Aguilar, i en aquest cas a l'Anna Martínez com a regidora suplent en aquest òrgan. No sé, David, si vols dir alguna cosa més.
Se'm sent? Més que res, per acabar d'informar una miqueta d'aquest òrgan d'una manera molt breu, que significa el Consell Econòmic i Social del Baix Llobregat. És un organisme com diu, de consens i de concertació entre les administracions locals i els agents econòmics i socials de la comarca per la promoció de la social i econòmica del Baix Llobregat. Per tant, els pactes que es van fent per la promoció la reindustrialització del Baix Llobregat, per la promoció econòmica, per l'ocupabilitat, per exemple, es debaten en aquest Consell Econòmic en els quals són representats membres electes de tots els ajuntaments de la comarca. És un òrgan assessor. Més o menys doncs que jo estic aquí s'ha convocat 2 vegades, l'última es va haver de retirar per problemes d'agenda, però entre 2, 3, 4 vegades a l'any es convoca per debatre grans línies estratègiques en aquests temes de promoció social i econòmica de la comarca. Molt bé, David, gràcies per l'explicació, que sempre has d'agrair. Boi, quan vulguis. Sí, només una pregunta que seria la següent. És a dir, tenint en compte que és un representant pel consistori i el Consell Econòmic i Social del Baix Llobregat, la pregunta és, assistir a les reunions d'aquest Consell comporta alguna retribució? Jo no m'ho veig a la nòmina, Joan, no sé si pots dir-ho això, però jo no... No està contemplada percepció econòmica en aquest cas, ni per dietes ni assistències. No sé si hi ha alguna qüestió més, si no passaria a les votacions. PSC? Abstenció. Abstenció. Acció? Abstenció. Oi, perdó, equivocat. Acció? Abstenció. Regidora no adscrita. Abstenció. Al micro, Esther. Torno a dir. Abstenció. I Santa Coloma Servei per la República? A favor. A favor. Per tant, aprovaríem el punt també amb els vots favorables dels grups de govern, Col·laborem i Progrés. Passaríem al següent punt. Sí, entrem a l'apartat de salut i que té 2 punts. El primer és l'aprovació inicial del Pla Local de Salut 2023-2026. Gràcies, Joan. En aquest cas té la paraula la regidora de Salut, la Jessica Muñoz. Molt bé, bona tarda a tothom. Primer, donar la benvinguda a la tècnica de salut i agrair-li la seva feina ingent des que vam decidir treballar perquè Santa Coloma pugui tenir un pla local de salut. Ha estat un temps de moltes reunions, amb un calendari molt ajustat, però gràcies a la constància del departament i amb l'ajuda de l'empresa que es va contractar, doncs, al final el tenim aquí. Després, si és necessari, si teniu preguntes per mi i potser la tècnica també pot donar alguna resposta com a suport. Després, per descomptat, demanar disculpes als meus companys perquè per diversos problemes que hem tingut hem fet arribar al Pla Local de Salut amb un temps molt ajustat. Ja us vaig comentar que era necessari presentar el Pla de Salut en aquest ple perquè si no la Diputació ens podia treure la subvenció que teníem. La subvenció són de 7.596 euros, llavors penso que era una oportunitat de no perdre aquesta subvenció. Igualment ja us vaig explicar que això és una aprovació inicial i després des que es penja, des que s'aprova, hi ha un plaç de 30 dies per si és necessari fer alguna al·legació, doncs es pot fer. Us explico una miqueta com ha anat el tema del Pla Local de Salut. Com a primer pas es va fer la diagnosi de salut, que es va començar a fer en el 2021. Després, l'any 2022, vam començar a fer i vam iniciar el pla d'acció. Tots aquests resultats els vam extreure gràcies a la participació de les diferents àrees del Departament de l'Ajuntament, de l'Agència de Salut Pública, del CatSalut, del personal dels nostres centres d'atenció primària, de les residències, les direccions dels centres escolars, les AFAs, les entitats del municipi i, evidentment, la ciutadania, que alguns de vosaltres vau estar també. I després es va penjar una pissarra electrònica perquè també va ser un temps molt ajustat, es va fer una pissarra electrònica on la gent podia dir la seva i també una bústia que va estar durant 3 setmanes, que senzillament era un correu electrònic on es podia dir qualsevol idea o qualsevol proposta. El pla de salut consta de 2 parts. La primera, com he dit abans, que és la diagnosi, que no deixa de ser una fotografia del nostre municipi on vam poder veure les mancances i els beneficis que tenim de viure en ell. I sí que és cert que en aquella època, en el 2021, estàvem encara en pandèmia i van sortir molts resultats
reflectint totes les mancances que existien i diversos agents associats en el tema de la soledat, tot el confinament, com ho va passar la gent. Llavors, molts resultats anaven molt enfocats en el tema de la Covid. Després tenim l'altra part, que amb els resultats d'aquesta diagnosi llavors vam poder veure quins plans d'accions necessitem entomar per poder potenciar o poder potenciar les coses bones que tenim al municipi i poder també els problemes que existeixen poder abordar-los. Finalment, de totes les propostes que van sortir, s'ha englobat tot amb un pla d'acció amb 61 actuacions i dividides en 10 línies estratègiques. 10 línies estratègiques dividides: política i salut, hàbits saludables, també enfoquem en l'entorn urbà i en l'entorn natural, també la mobilitat, urbanisme, habitatge, prevenció de violència, la cohesió social, la salut mental, el benestar emocional, també la prevenció d'addiccions, també la sexualitat i la part sexual i la part reproductiva. Són aquests 10 ítems i dintre d'aquests 10 ítems surten les accions en les que tindrem que treballar. Jo penso, nosaltres creiem que tenir un pla de salut al municipi beneficia, perquè sí que és veritat, no sé si heu tingut l'oportunitat de llegir, hi ha moltes coses que ja les tenim i només es tractarà de seguir una continuïtat, que continuïn fent-se bé, altres que s'estan treballant per poder-les fer i altres, evidentment, que encara no hi són i es tracta en aquests 4 anys tirar-les endavant. O sigui que no deixa de ser el Pla local de salut tenir un full de ruta perquè en aquests propers 4 anys, 2023-2026, puguin sortir endavant. I sobretot penso que és important posar en el seu lloc la salut i valorar realment no la salut com la coneixem, que pensem en salut i pensem en salut humana, amb la cura de la malaltia, sinó pensar en la salut d'una manera més global, més transversal, a l'habitatge, la soledat, gent que necessita suports econòmics, com tenim les voreres, una persona que va amb cadira de rodes, veure la salut d'una manera englobada en totes les àrees. Per últim, tornar a agrair, perquè si no podríem tenir aquest pla que tenim aquí, un altre cop a tots els agents que han pogut participar. I si teniu alguna pregunta, vosaltres mateixos. Jo, si em permets, Jessica, a tu t'ha pertocat agrair, però jo també et volia agrair personalment a tu la implicació i les ganes per voler dur a terme un pla local de salut al municipi. Ho deies molt bé, l'Ajuntament té competències en matèria de salut i segurament no és aquella competència que tothom creiem, de cura de la malaltia, sinó segurament d'altres coses relacionats amb la salut pública. Per tant, jo crec que posar el foco, malgrat no disposar plenament de la competència en la salut humana i veure com podem contribuir perquè Santa Coloma sigui un poble més saludable, jo crec que és un gran encert. Ho vaig dir a la Junta, a la comissió informativa, però també aquesta proposta en part neix de tots i totes vosaltres, perquè és una de les accions que es van dur a terme en l'acord de municipi, en el qual tots i totes vam veure que la salut era molt important i que per tant podíem fer alguna cosa per millorar-la, en aquest cas, i tenir un municipi més saludable. Per tant, com deies, jo crec que és un full de ruta pels que tindran la responsabilitat de governar els propers 4 anys, per seguir fent bé les coses que es fan bé i per seguir potenciant i posar la salut a la mirada també local i municipal i no només autonòmica o estatal. Déu-n'hi-do, malgrat la pandèmia hem aconseguit sortir diagnosi, pla de salut, i aquest pla de salut se sumen a d'altres, com també aprovats en aquesta legislatura, com seria el pla de seguretat local o el pla de joventut, i si perdoneu si me'n deixo un altre, però Déu-n'hi-do la feina, i per tant, Jessica, a tothom agraïts i a tothom que ha participat. Ara sí, el Boi havia aixecat primer la mà, Boi? Sí, aviam, en primer lloc jo crec que ens hauríem de felicitar tots plegats perquè tenir un pla local que diuen que és de salut, però jo crec que és molt més que de salut, és a dir, perquè és de tenir hàbits saludables, doncs això ens hauríem de felicitar i per tant, és a dir, que l'equip de govern hagi tingut aquesta iniciativa i s'hagi complert, és a dir, això farà que nosaltres votem a favor, evidentment,
Però, a més, diria dues coses. Jo crec que s'ha d'aprofundir una mica més amb el pla, perquè tots els plans són sempre millorables, i com a tal pla millorable, és a dir, un dels objectius que nosaltres creiem que s'haurien d'aconseguir és que les poques mancances que encara tenim en temes de salut, és a dir, fem tota l'estratègia possible perquè des de la Generalitat, des que són responsables de la salut pública del nostre d'això, doncs les competències que tenen arribin aquí amb les millors condicions possibles. Dit això, nosaltres vam participar en una de les sessions i vull dir que va ser enormement constructiu pel contingut, per la proposta i, per tant, reitero, agraeixo a l'equip de govern aquesta proposta i votarem a favor. Gràcies, Bo, i evidentment gràcies a Santa Coloma Cervera per la República per participar de la manera que ho heu fet. PSC, David. Sí, buenas tardes. Bueno, primero de todo agradecerte, Jessica, el trabajo que has hecho. La verdad que era necesario y habéis hecho una gran labor, y también agradecer a todos los que han participado, a toda la ciudadanía, a las entidades que han participado en la elaboración de este plan. La verdad que consideramos que era muy importante tener esta guía de ruta que nos dice cómo estamos y hacia dónde vamos, nos dice si vamos en el buen camino o no vamos, y la verdad que lo valoramos muy positivamente. Como ya informamos en la informativa, simplemente porque el documento no tenemos tiempo para poderlo revisar plenamente, votaremos ahora simplemente abstención. En este tiempo de exposición pública lo analizaremos con más tranquilidad y seguramente después de los 30 días en la aprobación definitiva nuestro voto será favorable, ¿vale? Y repetir, Jessica, que gracias por el trabajo que has hecho. Un segon, sembla que el secretari volia fer un matís. Si no recordo malament, només hi haurà aprovació explícita en el cas de que hi hagi al·legacions, si no quedarà definitivament aprovat pel transcurs. Sí, almenys així ho hem informat. No és que no es pugui fer una aprovació definitiva, però no té sentit si realment ningú vol fer canvis, és més automàtic. Bueno, si luego se aprueba automáticamente, bueno es también, pero bueno, que quede constancia que... Exacto. No sé si algú més vol acció, com vulguis. Bueno, de fet, gràcies, David, també, per la vostra participació i pel vostre vot favor, en aquest cas abstenció, però que segurament serà favorable perquè no hi haurà al·legacions. I acció. Nosaltres votarem abstenció, entre d'altres raons, perquè ja us ho vaig dir, no pot ser que ens passeu aquest document el dilluns i ho haguem d'analitzar, té 140 pàgines, o sigui, és impossible fer cap valoració, no tenim temps. O sigui, som un grup, no tenim tècnics que ens ajudin, és impossible. Llavors, jo des de la meva experiència, dius que segurament s'ha fet una feina gran de participació amb entitats o amb tècnics. A mi com a regidora em va arribar una proposta per participar, em sembla que va haver com una primera fase, després es va aturar, després va haver una segona fase. Em va arribar una convocatòria de participar que era el dia següent en horari laboral. O sigui, ha participat molta gent, segurament molta gent no ha pogut participar per X motius i també perquè s'ha fet tot, diguéssim, no s'ha fet cap presencial o amb gent no s'ha fet presencial. Bueno, no sé, a mi no m'ha arribat gaire informació, però tampoc soc jo, no puc centralitzar, hi ha molta gent, hi ha moltes entitats i molta gent que participa. També ho he pogut llegir així en diagonal i sí que trobo que més o menys heu posat en ordre tot el que s'ha de fer i s'ha de fer de manera transversal, però que ja esteu fent, o sigui, jo entenc que el vostre govern una mica ja té aquesta línia de... Bueno, és com totes les vostres obligacions com a govern de fer en salut i de manera transversal ja estan aquí reflectides, ho he posat en ordre com es fa amb el pla d'igualtat o es fa amb altres. Està molt bé, esperem que no es quedi a cap calaix en el proper govern ja que l'heu fet, com altres coses que, no sé, que es presenten i després no sabem ben bé on van a parar. Bé, suposo que votarem abstenció perquè és que és impossible poder-lo valorar. Ja ens vau dir que hi ha 30 dies per fer al·legacions, probablement no hi hagi cap al·legació a fer o potser mancances que potser no teniu competències per arribar-hi, però bé, ens quedem aquí. Ens hauria agradat tenir més temps per almenys poder opinar, perquè és que és
sembla que està bé, però no podem dir res. Sembla que està bé, però tampoc ho podem, ni us podem fer aportació, tampoc. Gràcies. Gràcies, Arantxa. Jessica, vols? Ai, espera, que tanco. Bueno, sí que és cert, i per això ja he demanat disculpes, que el pla s'ha presentat molt just. Tot el temps ha anat molt ajustat, perquè en principi teníem fins a desembre per fer-ho. Això de que les reunions sí que hagi arribat d'un dia cap a l'altre, les reunions van ser justes també, però d'un dia cap a l'altre dubto. Però igualment sí que és cert que ha estat un calendari molt ajustat. Sí que hem fet reunions presencials amb la ciutadania, inclús alguns que estan aquí presents van poder venir, però com tot el calendari aquest estava tan ajustat, el que volíem és tenir totes les propostes, o sigui, quantes més propostes millor, per després poder decidir quines agafàvem. I per això es va presentar allò de la pissarra electrònica, perquè tothom pogués incloure la seva proposta, inclús a les propostes que les persones feien es podia rebatir, doncs no, això s'està treballant, o ja tenim, o ha millorat el transport, per exemple. I després es va obrir durant 3 setmanes també a tota la ciutadania una bústia de mails perquè es donguessin aquestes propostes. I tot això va ser fruit perquè realment tantes reunions enteníem que en un temps tan just la gent no podria venir, i per això es va obrir d'aquesta manera. Evidentment, és el que et dic, ha estat molt just, per això en aquests 30 dies imagino que sí que en 30 dies podreu valorar, home, tampoc és... En 30 dies jo penso que sí que es pot, perquè és bastant lleuger. Sí que són moltes pàgines, però realment és bastant visual. I llavors podreu fer les al·legacions si creieu convenients. I sí, com he dit, evidentment hi ha moltes accions que ja les tenim fetes, com el municipi cardioprotegit, doncs ja ho som, un municipi cardioprotegit, però evidentment hem de tenir una continuïtat, de controlar que aquests dies estiguin en plen rendiment, tenint els seus controls, continuar formant a la ciutadania perquè puguin i sàpiguen utilitzar el que és uns primers auxilis i com funciona un desfibrilador i altres coses, voreres, potser que sí que es tenen que arreglar, però clar, hi ha moltes coses que sí que s'estan fent i moltes que s'estan treballant ara, però considero que el Pla Local de Salut és això, valorar les mancances que tenim, les coses bones que tenim, i llavors englobar-les en un dossier i que es treballi a sobre d'aquest paper del Pla de Salut, que sigui el nostre full de ruta i que anem en una direcció. Penso que està bé tenir-lo englobat. Arantxa, torna-hi, va. Disculpa, aprofito l'ocasió. S'estan fent les obres al consultori ja de la Colònia Güell fa uns mesos. Com està el tema de quan s'acabin les obres? Perquè em sembla que teníeu reunions, però com que no... Hem passat tema obres, ara passem a l'altre. Si em podeu, aprofitant, doncs... Sí, el consultori, la veritat, va superbé, les obres estan anant en els tempos que de moment s'estaven marcant, i ara pròximament, el dia 9, amb el Jordi, tenim una reunió amb la senyora Valeta, amb la senyora Gemma Valeta, per parlar dels recursos humans i, evidentment, apretar, perquè volem com a mínim el que teníem i lluitar per això. A dia d'avui també, perquè en el seu moment el regidor de Santa Coloma de Cervelló per la República també ho va insistir, el compromís segueix vigent. Altra cosa és que ara ja anem a fer la reunió per formalitzar, perquè ja en principi ja tindrem data d'acabament d'aquestes obres i per tant ja hem de posar fil a l'agulla en el compromís real i a veure quan es quantifica. Ho hem dit sempre, però ho torno a repetir, no ens conformarem amb menys del que teníem. Llavors, així els hi direm i esperem que, com ja ho saben des de fa molt de temps, esperem que sigui satisfactori i per tant no haguem de fer una mica la guitza, però si cal fer-la la farem en l'interès dels veïns i veïnes. I més que res, sembla que va bé, ha costat, recordem, venim de 2 licitacions amb el qual va sortir un adjudicatari que es va retirar per la situació econòmica del moment, i ara que tinguem les obres que hagin començat previst de terminis en correcte funcionament, doncs és un motiu d'alegria i satisfacció per al municipi. Així que serveixi també la pregunta per explicar una mica tot. Ens informeu en quan pugueu. Doncs el 9
el dia següent ja tindrem la informació. Esperem, vamos. Esther. Bueno, yo valoro bastante este plan. Es largo, para mirárselo. Entonces, es un buen trabajo, pero también me gustaría que... Es una hoja de ruta muy buena para el próximo que gobierne, pero hay que ejecutarlo bien, buscar los puntos débiles y poderlos ayudar en esos puntos débiles, poderlo ejecutar bien. Pero sí, voy a votar a favor porque creo que es un plan bastante bien hecho. Gracias, Esther. Está claro que habían nos gustaría tener muchísimos puntos más, pero realmente teníamos que ser conscientes también que somos un municipio pequeño y tenías que poner coses que fossin realistes, saps? Perquè si no te podies inventar, mira, m'encantaria tenir per promocionar l'esport 3 pavellons més, però seria una mentida. Llavors, quan fas un pla de salut, no, realment tens que ser realista de que realment amb aquests 4 anys podrem arribar a això. Bueno, te lo agradezco. I en referència a aquest govern, i imagino que tots els governs el que fan plans és per projectar-se en el futur, tenir estratègia, per tant cap voluntat de que es quedin al calaix, la voluntat d'executar-la, com estem fent el pla de seguretat local, com estem fent el pla de joventut, que de fet ara s'estava fent avaluació amb els joves any rere any. Llavors la idea és anar avançant amb aquests plans. Evidentment seria dir que s'executa al 100%, però bueno, com a mínim és un pla local ambiciós i que esperem que el proper equip de govern doncs l'executi al 100%, que segur que serà així. Tots els posicionaments... Doncs gràcies, Esther, felicitem a la tècnica en aquest cas també, gràcies. I per tant passem als vots. Faig recompte, PSC, si no em corregiu, a favor, Acció, abstenció. Ai, perdó, tens raó, ja. Com ja m'imaginava que no hi haurien al·legacions. PSC, abstenció, Acció, abstenció, regidora no escrita a favor i Santa Coloma Cervelló per la República a favor. Per tant, doncs ens congratulem que tenim aquest pla de salut aprovat inicialment, així que a la tècnica de salut ja la podem acomiadar i gràcies per acompanyar-nos. Passem al següent punt. Passem al següent punt, que en aquest cas també és de salut. Sí, adhesió a la red espanyola de ciudades saludables. Doncs té novament la paraula la regidora de Salut, la Jessica Muñoz. Bueno, primer dir que el REC, la Red Espanyola de Ciutats Saludables, és una agrupació de municipis sobre el lema i el programa de Healthy Cities, que és de l'Organització Mundial de Salut. Llavors té com a finalitat crear mecanismes per al benestar de la població i intentar millorar la seva salut. D'aquesta manera, adherir-nos a aquesta xarxa podem tenir alguns beneficis, perquè està adherida al REC, prioritza les inversions en salut i amb la participació ciutadana també, i també està bé poder estar adherits perquè pots compartir documentació, pots fer formacions, inclús compartir les teves experiències amb tots els municipis que estan adherits. I jo el més important també que veig és que si estàs adherit amb aquesta xarxa existeixen unes subvencions que si no ho estem no podem optar a demanar-les. I bueno, fa poc sí que amb quina va ser amb Next Generation, no? Hi havia 5 milions, ara no me'n recordo exactament els diners. Sí, era una convocatòria de Next Generation per fomentar ciutats saludables i vam estar estudiant el fet d'adherir-nos, fins i tot vam estar a punt de passar el punt en el ple de desembre, però en aquest cas la convocatòria, ho vaig dir a la comissió informativa, la convocatòria crec que estàvem parlant de 5 milions d'euros per tota Espanya, i si tenim en compte que a Catalunya hi ha només 1.000 municipis, imagineu el que ens hagués pogut tocar, i a més els projectes no tenien un mínim de subvenció, per tant estàvem parlant de que serien pocs projectes, i tenint en compte que en aquell moment crèiem que per la poca no valia tot l'esforç per al que realment podríem acabar optant. Però res obsta que surti una nova convocatòria amb més possibilitats i amb més possibilitats d'èxit que no pas en el qual els municipis petits ens podem adherir.
Clar, jo penso que estan adherits amb aquesta xarxa, doncs, bueno, tenim, si surt alguna subvenció, doncs, la possibilitat de poder optar. No sé si hi ha alguna qüestió. Boi, quan vulguis. Sí, ser coherent en la vida a vegades costa, i costa disgustos. Nosaltres votarem que no, però obertament, a més. I explicar i argumentar i justificar el per què és molt senzill, però molt, sobretot és a dir, perquè com que estem, i el nostre nom ho deixa molt clar, Santa Coloma de Cervelló per la República, no l'espanyola, la catalana, nosaltres amb el país veí volem tenir les consideracions i totes les actituds de bonhòmia, de bon rotllo amb els de l'estat del costat. Però nosaltres, és a dir, el que no podem, i no podem perquè no volem, vull dir, no és que no podem, és que no volem, en el fons, és adherir-nos a entitats espanyoles perquè en el fons sempre hem patit el mateix. Hem patit incompliments, hem patit menyspreus, hem patit a por ellos, hem patit, és a dir, tenim proves tan, jo crec que tan importants i tan consistents que de veritat, és a dir, que nosaltres ara en aquest moment, clar, estem sota la legislació de l'estat espanyol i no ens queda més remei, és a dir, que complir doncs, aquesta legalitat que hi ha, però quan jo tinc l'oportunitat de decidir si m'afegeixo o no m'afegeixo, doncs nosaltres ho tenim clar, no ens afegim. Segurament farem un escrit que penjarem per posar tot l'argumentari a la nostra web que tenim, que és santacolomacervellopelarepublica.cat, és a dir, perquè la gent, per explicar encara més profunditat, és a dir, el perquè del nostre posicionament, però jo crec que amb aquestes pinzellades que acabo de dir és suficient. I amb això no vull dir que els que estan a l'altre costat són enemics, no. El que no ens entenem. I no ens entenem, i quan no ens entenem, el millor és, bueno, doncs tu ves a la teva i nosaltres a la nostra. Amb els Fons Generation, és a dir, la Generalitat en aquest moment està preocupadíssima perquè no ha rebut un puto euro encara dels fons aquests, perquè sembla ser que es queden a Madrid. I podem parlar de les previsions dels pressupostos generals de l'estat espanyol, i si voleu en parlem, i en parlem de com s'executa aquí, per exemple amb infraestructures, el 173% a Madrid, 37% a Catalunya o a Barcelona o on vulgueu. Clar, aleshores, però això és sistemàtic, és sempre. I no solament és això, sinó que a més, és a dir, els incompliments permanents, no d'un any, perquè un any es podria entendre, mira, aquest any no hi ha diners, es pot entendre, és que és permanent, és de sempre. Clar, aleshores això ens impossibilita a fer acords o convenis amb qualsevol associació espanyola. Los españoles, que les vaya muy bien, i els catalans esperem que també. Gràcies. Com has començat al principi, coherent amb totes les intervencions al respecte. De fet, ja quan veia el títol ja imaginava el posicionament, totalment respectable, però per la part dels que tenim la responsabilitat de governar, sempre pensem en el millor pel nostre municipi i creiem que adherir-nos aquí ens pot portar oportunitats pel nostre municipi. Certament hi ha els que creiem, com un servidor, que mereixeríem una república catalana i un país independent per tenir més drets i deures per les persones, però no adherir-nos en aquesta adhesió de la red crec que no juga a favor dels interessos del nostre municipi. Per tant, d'acord amb molts dels greuges, però aquí estem per servir i per afavorir els interessos dels veïns i veïnes. Ja ho vaig dir en el seu moment, també coherent amb la resposta, te la faig ara. Per tant, no sé si hi ha algun posicionament més, per tant aniríem als vots. PSC. Bueno, nosaltres votarem a favor perquè evidentment és un benefici per als nostres veïns i veïnes del municipi adherir-nos a aquesta xarxa i gràcies a poder adherir-nos a la red espanyola de ciutats saludables podem rebre subvencions, que si no estiguessin adherits no rebríem aquests diners. D'acord. Acció. Abstenció. Abstenció. Regidora no adscrita. A favor, perquè suma, no resta. A favor. I Santa Coloma Cervelló per la República ha manifestat el seu vot en contra. Per tant, quedaria aquest punt aprovat i crec que ja no queden punts a l'ordre del dia, tampoc hi ha mocions a contemplar, per tant em sembla que aquí és quan entra el punt d'urgència, que ja heu rebut a regidors i regidores
aquesta tarda, diria. Per tant, Joan, com vulguis. Sí, és un punt d'urgència. Com sempre cal primer fer la votació de la seva urgència i inclusió a l'ordre del dia. Correspon a Recursos Humans i és l'aprovació o aprovar l'aplicació de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat pel 2023 a les retribucions del personal laboral i funcionari de plantilla de l'Ajuntament de Santa Coloma de Cervelló i càrrecs electes. Per tant, el que correspon és en aquest cas votar l'urgència. Per tant, començo. PSC. A favor. A favor. Acció. Abstenció. Abstenció. Regidora no adscrita a favor. I Santa Coloma Cervelló per la República. A favor. A favor. Per tant, també favorable... Perdó, en aquest cas Progrés. A favor i col·laborem a favor. Doncs, si et sembla, Maria, regidora de Recursos Humans. Al final és aplicar el que va dir la Llei General de l'Estat de l'increment del 2,5% de les retribucions al personal, tant de les retribucions com del complement específic. És aplicar la llei i poc més. Es fa d'urgència perquè pugui entrar ja al mes de gener amb nòmina i no tingui que esperar al febrer, tingui que fer endarreriments i de més, i hem cregut que teníem temps suficient per fer-ho. Molt bé. Gràcies, Maria. Boi? Sí, a nosaltres ens ha estranyat, és a dir, veure aquest punt d'urgència, tenint en compte que els pressupostos generals de l'Estat, és a dir, que determinen els increments per als funcionaris de totes les administracions, i és d'obligat compliment, és a dir, que tingui que passar per un ple, és a dir, que ja s'apliqui al mes de gener. Sobretot, és a dir, perquè a més els pressupostos que es van presentar i es van aprovar ja portaven, és a dir, el 2,5% d'increment, més els punts dels complements i tal, també ja aprovat. Jo crec que, vaja, perdoneu, és que jo vaig amb el mòbil, Vull dir, aprovar l'aplicació de la llei de pressupostos generals de l'Estat, nosaltres, vull dir, de veritat que podem aprovar l'aplicació de la llei aquí i amb aquest títol, perquè si aprovem la llei vol dir que nosaltres, és a dir, tenim una llei, veia el títol, aprovar l'aplicació de la llei dels pressupostos generals de l'Estat. Nosaltres no podem aprovar l'aplicació. El ple no pot aprovar l'aplicació d'aquesta llei. És d'imperatiu legal, d'acord la legalitat vigent, és a dir, que s'apliqui el que s'han aprovat en els pressupostos generals de l'Estat. I no entenc, és a dir, que no es pugui aplicar en el mes de gener, és a dir, d'esperar, a no ser que s'aprovi avui, en el mes d'això. Aleshores, jo sí que demanaria a l'equip de govern, o a la regidora, vull dir que ens expliqui, és a dir, que si legalment i jurídicament ha de ser així, perquè jo no tenia entès que una vegada s'aprovaven els pressupostos de l'Estat, a partir del gener s'aplicava i punt. Aviam, com bé dius, nosaltres, aquest equip de govern no passa punts per ple que no estiguin avalats per informes tècnics, jurídics i corresponents. Per tant, jo aquí el que entenc és que cal aplicar això, perquè si no, no podem retribuir conforme allò que hem previst en els pressuposts a les nòmines que aviat es pagaran del gener. Llavors el que entenc és que aquest és una condició tècnica indispensable, que en aquest cas jo a nivell polític no tinc informació per respondre a aquesta pregunta, potser el secretari ens podrà ajudar, però és la condició que tenim per poder, en aquest cas les nòmines de gener, efectes 1 de gener, puguem aplicar aquesta pujada del 2,5. Llavors no és un caprici. Altra cosa és que, evidentment, tinguis el dubte i per tant legítimament te'l respondrem tècnicament en aquest cas el que dius, l'aprovar l'aplicació de la llei de pressupostos generals. Sí, sobretot era jo com a exfuncionari, doncs tinc alguna experiència, molt antiga, però la tinc, i en cap moment a l'Ajuntament de Barcelona, és a dir, quan aprovaven els pressupostos on s'aplicaven, és a dir, no el complement de destí i no el complement base, que era dir, això ja marca els pressupostos generals de l'Estat, els específics adequats, és a dir, que tenia un percentatge que podia utilitzar l'equip de govern, s'aprovava, es pactava, i a partir del 28 de gener que es cobrava, i punt, i en cap cas, en cap ple, es tenia que aprovar, és a dir, al marge de que ja havien aprovat els pressupostos de l'Ajuntament, és a dir, i que la llei de pressupostos generals de l'Estat ja estava aprovat, que s'havia de passar en un ple per tornar a aprovar. Jo parlo de sentit comú, és a dir, si la llei de pressupostos generals de l'Estat està aprovat i nosaltres al desembre vam aprovar, és a dir, els pressupostos del mes per aquest any, vull dir, això és el que la meva pregunta era aquesta. Sembla com reiteratiu, no? O, i aquesta és la meva reflexió,
sembla que nosaltres hem de donar el vist i bo dels pressupostos generals de l'Estat i que els hi aprovem, és a dir, que li fem recolzament a aquests pressupostos que, de veritat, és a dir, des del punt de vista d'on jo pertanyo al meu grup, és a dir, té moltes mancances i moltes deficiències. Una altra cosa és que no ens oposarem en cap moment, és a dir, que els funcionaris, els treballadors de les administracions laborals, amb els seus contractes i tal, tinguin els increments previstos, i en aquest cas, que és un increment important perquè l'Ajuntament de Santa Coloma ha fet un esforç, i això ho entenem, important, no ens posarem en contra. Vull dir, l'única cosa que jo no estic entenent, i vull dir, i això sí que jurídicament o legalment estaria bé que es pogués explicar, no? És a dir, perquè pressupostos aprovats, pressupostos de l'Ajuntament aprovats, vull dir, l'únic que ha de fer el tresorer o l'interventor és signar, no sé si ho ha de signar més a l'alcalde i punt, i aplicar les nòmines, perquè està tot fet. Això és el que a mi em preocupa. Però em preocupa sobretot perquè a vegades som molt buròcrates i fem-ho fàcil, fem-ho tot senzill, no siguem tan complexes i tan complicats. Bé, evidentment estarem d'acord que s'apliqui les retribucions aquest mes, no el mes que ve, amb els seus increments. Però bueno, ens estranya. I ja està. Jo com segurament és algú tan tècnic que no et sabré respondre, et faré la consulta pertinent del per què passem per ple aquest punt, que any rere any hem anat passant, i ara te'l qüestiones. Cada any passem aquest punt per ple, i si no recordo malament, crec que va ser l'octubre-novembre, vam passar un punt així d'endarreriments de tot el 2022 perquè es va aprovar, no recordo si va ser l'octubre o el novembre, em falla la memòria, el mateix punt però amb un caràcter retroactiu del 2022 perquè es va fer com una bestreta a final d'any. Sempre el passem per ple. Per què? Jo t'ho consulto i t'ho responc, no ho puc fer més. Ja per avançar, gràcies. Però estic convençut que si s'aprova és perquè toca, i segur que la resposta està en la llei 31/2022 de 2022 del 23 de desembre sobre pressupostos generals de l'Estat, o bé a la llei 22/2021 del 28 de desembre de pressupostos generals de l'Estat, tal i com consta la proposta d'acord. Però igualment, si cal aclarir-ho, és un punt recurrent any a any, sense problema ho farem. Passem a posicionaments. Evidentment votarem a favor perquè és una aplicació de la llei i no estem en contra, i bueno, totalment a favor de que es pugi el sou als treballadors municipals. Acció. Jo us volia preguntar perquè tampoc em quedava clar, perquè com ja havíem votat com vàries, i el pressupost també estava contemplat, això és com si dieu que ja cada any ho fem, potser aquest any la confusió és que com que hi ha hagut diverses pujades i s'han fet amb aprovació, després el pressupost, ja em dius, aquesta és una nova o és d'últim moment o ja estava prevista? A favor, clar, però si em podeu acabar d'aclarir. Perdó. No voldria ara improvisar, però quan parla d'antecedents diu en el propi dictamen que s'ha facilitat la llei 31/2022 de 23 de desembre, és a dir, fa poc, de pressupostos general de l'Estat per l'any 2023, en el seu article 19 estableix que les retribucions del personal al servei del sector públic, i aquí diu, no poden experimentar un increment global superior al 2,5% respecte als vigents. Per tant, això entenc que opera com un topall, però res diu que no pugui ser el 2,4 o el 2,3. Per tant, aquí el que fixa, clar, i aquí el que estem dient és apliquem el 2,5, que és el topall que ens permet la llei, però entenc que el ple, que és l'òrgan competent, entenc que podia decidir un 2,4 si hi hagués algun tipus d'informe tècnic econòmic que digués que hem complert algun tipus de regles. I insisteixo que estic improvisant, però de la lectura, per tant, crec que això afecta com a topall. Digues. Torno a lo d'abans, que això ha arribat a les 4 de la tarda. Sí. Potser no me l'he llegit sense. Jo sí que me l'he llegit, però hi ha una cosa que és evident. El topall ja es va aprovar el mes de novembre, em sembla, el desembre em sembla que van dir el 2,5%. Això és la llei, és del 22 de desembre. No, t'ho aclareixo. Nosaltres no vam... No. El que vam aprovar van ser endarreriments del 2022.
Al novembre van sortir, la llei va dir que havies d'aplicar amb caràcter retroactiu des del gener una pujada del 2,5% abans d'acabar l'any, i la vam aprovar al novembre, vam aprovar els pressupostos i vam pressupostar el 2,5 per aquest any, i ara estem aplicant el 2,5 del 2023. El que vam aprovar al novembre van ser endarreriments del 2022. L'aplicació de l'increment per aquest any, pel 23. No, en pressupost, vam pressupostar, però no està aplicat. Ara l'estem aplicant, ara estem aprovant l'aplicació. Vam aprovar un pressupost on te preveia aquest 2,5%, l'apliques o no? Estem o no? Tu pressupostes però pots no aplicar-ho, sí? Sí, Maria, totalment d'acord. És a dir, primer va haver-hi una primera aprovació d'uns endarreriments amb un percentatge, totalment d'acord, i després amb els pressupostos que es preparen, que es van presentar i que es van aprovar per al 2023, posava que l'increment seria el màxim, el que permetia la llei, que era el 2,5%. Punt, i això es va aprovar. No es va dir que es deixaria obert, aviam si era el 2,2 o el 2,3, es va dir el 2,5. I es va aprovar així. Ja, aviam, insisteixo, que la meva discussió no és tant que no s'apliqui a partir, si fa falta, que això s'aprovi avui aquí perquè els treballadors el mes de gener rebin tots els seus increments salarials. No estic posant en dubte això. El que estic dient és que si ja hem aprovat el pressupost de l'Ajuntament amb el 2,5... o sigui, quan s'aprova el pressupost no aproves l'aplicació? Bueno, aleshores potser sí que tindré que fer un curset accelerat i lamento, vull dir, si no és així, perquè clar, jo entenc que quan s'aprova en un ple els pressupostos són d'aplicació per l'any següent, sí o sí. Vaja, a no ser que això hagi canviat, gràcies. Boi, tu pressupostes tot el 2023, hi ha coses que aplicaràs o no aplicaràs de totes les àrees, doncs aquesta igual, tu aproves una previsió de pujada del 2,5, la portaràs a terme o no? La portes a terme perquè ara estàs aprovant una aprovació amb què la portaràs a terme a partir de l'1 de gener. Crec que són dos temes diferents, però bueno, és igual, jo us aclareixo perquè passem al punt per ple i tindreu la informació, us envio un correu i us ho explico. I segurament serà un tema molt tècnic, ja està, no hi ha més. Aviam, és a dir, jo crec que hem de diferenciar unes quantes coses quan s'aproven els pressupostos públics i municipals. La primera és que tu fas unes propostes pels capítols i per les inversions i per la despesa que tu faràs. Que això no vol dir que obliga a que tu la facis. La faràs en funció de que hagis desenvolupat el projecte, hagis desenvolupat moltes coses. Però el que és segur, i que això és súmum d'allò d'acabar a missa, jo no hi vaig, però bueno, és el tema retribució. I el tema retribució no és allò de que l'aplicaràs el mes que ve una miqueta i l'altre mes una altra miqueta, no, no. El que s'aprova en els pressupostos, si compleix la norma, o la llei en aquest moment de les pressupostos generals de l'Estat, que diu que pots arribar fins al 2,5, tu aproves, tu aleshores tu ja apliques el 2,5. No tens cap possibilitat de modificar-ho en un altre ple, perquè si avui modifiquéssim aquest 2,5, si avui estaríem fent prevaricació, em sembla a mi, i no en sé gaire de lleis, perquè ja es va aprovar en el pressupost el 2,5. No podem aprovar avui el 2, o l'1,8, o el 2,3. Vaja, dic jo, dit això, i ja callo, nosaltres estem d'acord que avui s'aprovi perquè els treballadors i a tots els tant funcionaris com laborals puguin tenir els increments i que aquest mes, el dia 28 o 29 que cobrin com l'han de cobrar. Però sobretot m'agradaria tenir una resposta tècnica i administrativa de que se'ns digui, doncs mira, és així, així, així. I si vaig equivocat, cap problema, jo reconec que vaig equivocat. Gràcies. D'acord, Boi. S'ha de dir que no pensar aquest punt donés per tant. Però, no, escolta'm, tot serveixi per aclarir les coses, per tant, allò que es pugui aclarir ho farem i amb tota la voluntat. No sé si em queda... Regidora no escrita, Esther? A favor. A favor. Per tant, a favor Santa Coloma Servei per la República i amb l'abstenció d'Acció i el vot favorable al PSC. A favor, perdona, Déu-n'hi-do. Avui vaig barrejant, quedaria el punt aprovat. Per tant, donaríem en aquest cas la finalització en aquesta primera part del ple, la part resolutiva, i abans de passar a la part de control, malauradament, un altre cop, he de donar pas a la regidora d'Igualtat, a l'Esther Castillo, perquè com bé sabeu hem tingut uns Nadals que
no sé quin qualificatiu utilitzar, i per tant cedirem perquè faci la lectura de les víctimes de violència de gènere. Gràcies, Jordi. Bona tarda a tothom. A mi m'agradaria en algun ple no haver de fer intervenció per aquest motiu. Començaré comentant que des de l'últim ple, que va ser el 22 de desembre, es van afegir 4 víctimes, 4 dones assassinades en el mes de desembre, i en aquest mes de gener comencem, diguéssim, l'any 2023 i ja tenim 6 víctimes. 6 dones víctimes assassinades que deixen 11 orfes menors de 18 anys. Passaré a fer la lectura d'aquestes 6 víctimes del mes de gener. Tenim Eva Maria Aza, de 46 anys, a Cádiz, Ayate, de 46 anys, a Tenerife, Belén Palomo, de 24 anys, a Ciudad Real, Natàlia Mosquera, de 46 anys, a Màlaga. Totes aquestes 4 víctimes el mateix dia, el 8 de gener. Després tenim una altra víctima, que no sabem els noms, de 38 anys, a Lleida, i l'última, el 23, Paloma Pinedo, de 45 anys, a Valladolid. Aquestes són les dades fins al 24 de gener. I esperem que aquesta sigui l'última xifra del mes de gener. Procedim, doncs, al minut de silenci. Gràcies, Esther. Ara sí, passaríem a la segona part del ple, a la part de control. Secretari, quan vulguis. Sí, el primer punt, com sempre, és donar compte de les actes de les juntes de govern lliurades. Es fa constar que s'ha lliurat a totes les regidores i regidors còpia íntegra de les actes de les sessions de les juntes de governs locals números 73 i 74, celebrades respectivament el 15 i el 30 de desembre. També donem compte dels decrets registrats per l'alcaldia i les regidories delegades durant el mes anterior, que correspon a desembre, i que s'han registrat els números que van inclosos del 1777 al 1958. I finalment el tercer i darrer punt són les interpel·lacions, els pregs i les preguntes. Gràcies, Joan. Doncs vosaltres teniu la paraula. David, quan vulguis. Bueno, la primera pregunta és que quan es trauran les llums de Nadal, que he vist que estan encara posades i a més estaven avui enceses a l'Avinguda Santa Coloma. Les llums de Nadal està previst que es treguin igual que sobre l'arbre Nadal, més o menys per les dates de la Candelera. O sigui, sempre ha sigut així, cada any, i recordem que les llums també es van posar en el seu moment durant el mes de novembre, llavors tot té un procés i sí, aquesta és la previsió. Evidentment m'han informat veïns i veïnes d'aquesta encesa de les llums, ara es troben manipulant tema de rellotges i tal, i hi ha hagut una incidència que ràpidament, de fet entre Junta de Govern i ple, he comunicat a policia i està en principi l'empresa de manteniment. Entenc que ha sigut un error i evidentment aquest Ajuntament i aquest equip de govern no vol malgastar més llum de la necessària i per tant s'ha procedit d'urgència a poder apagar-les. Sí, també volíem reclamar una millora en el tema de la senyalització viària perquè hem observat i ens ha arribat també queixes de diversos veïns de la problemàtica de la senyalització viària. Inclús han hagut ambulàncies que en casos d'emergències s'han perdut i no han arribat correctament al seu destí. I jo crec que s'hauria de revisar la senyalització viària al poble per evitar aquest tipus d'imprevistos. Pel que fa a la senyalització viària està en constant
manteniment, i per tant el que sí que et pregaria, o pregaria al teu grup, és que ens fessis arribar aquells punts que el vostre grup detecta que són incorrectes. També en aquest cas on s'hagi pogut perdre una ambulància, doncs també que ens ho faci arribar, perquè els anirem a mirar amb molt de carinyo, i per tant demanarem en aquest cas al responsable de seguretat viària de la policia local que emeti el corresponent informe per veure si compleix amb la legalitat vigent, i per tant crec que és voluntat de tots complir amb la seguretat viària al municipi. Vale, no, jo ho dic perquè no és la primera vegada que ha passat, i per desgràcia una de les vegades que possiblement la situació no hagués canviat si l'ambulància hagués arribat aviat o tard, però clar, ja està el dubte. Si em permets, entenc que estem parlant del mateix cas al sector de Can Lluc. Hem rebut també instàncies en aquest sentit, i la policia local va anar a analitzar una mica la zona per veure si complia amb els requisits de senyalització. Els estàndards de senyalització són els correctes, però és veritat que pel fet de ser en aquest cas un carrer de doble sentit i sense sortida podia donar algun equívoc. De totes maneres sempre és millorable la senyalització i estem per això, però en tot cas no s'ha detectat cap problemàtica ni cap senyalització que no sigui racional o sigui lògica, que no sigui fàcil d'entendre en aquest sentit, però tindrem en compte les possibles millors que calgui. Perdona. Moltes ambulàncies també a Ces Alpina s'han perdut, que no és la primera vegada que ha passat, justament que sí que he de dir que s'ha corregit que a la rotonda a la principal de l'entrada B-2002 també el cartell de senyalització donava confusió i molta gent es ficava en el vial lateral que era per accedir al SOS, al parc agrari. D'acord, això s'ha corregit, però no és només en aquest punt. Hi ha diversos punts que la senyalització pot donar donar lloc a equivocacions, perquè ho hem detectat, ja passarem un llistat on hem detectat aquests punts. I tornar a dir que en el seu moment ja ho van reclamar, que la parada del bus, la marquesina, que està a la rotonda, allà d'entrada al poble, que està justament a la sortida d'una corba, clar, que en cas d'accident el cotxe pot invadir aquesta marquesina, i si hi ha vianants que estan esperant el transport públic l'accident pot ser més greu, i llavors tornem a reclamar si es pot revisar una modificació d'aquesta marquesina. Quina marquesina a la de la banda de les fàbriques, perquè està justament que és en aquesta rotonda, que està justament el Ceda del Paso, i en cas d'un accident el cotxe pot col·lisionar amb aquesta marquesina. Habitualment no és una parada que hi hagi molta gent, però en cas que en alguna vegada hi hagi un accident i hi hagi persones, les conseqüències poden ser més greus que només una col·lisió del cotxe. Sí, no. Perdona, i disculpo per la meva memòria, però ara mateix no em constava, però igualment ho anirem a revisar. En aquesta parada el que es va fer una intervenció és per garantir l'accessibilitat en aquesta parada de bus, per tant ja es va tenir carinyo amb això. Evidentment, si hi ha perill ho anirem a mirar i evidentment corregirem el que calgui i posarem elements mesures protectores si correspon, perquè ara mateix no t'ho sabria dir. També demanar, perquè s'han detectat ocupacions delictives ara al municipi, i el protocol, saber quin és el protocol que té la policia local al respecte, perquè estem veient un increment d'aquests casos, i a més s'ha detectat gent que és coneguda a Sant Boi que es dediquen a això, a ocupacions delictives que estan per aquí, per Santa Coloma, i llavors també és un avís que estic donant en l'equip de govern i saber quin protocol d'actuació té la policia local al respecte. Hem parlat diverses vegades del tema ocupacions, és un debat complex, però crec que dir
que hi ha hagut un augment de les ocupacions. Jo, si un cas ho podrem matitzar, però jo em baso en les dades, i les dades justament ahir celebràvem la Junta de Seguretat Local, i per tant les dades són bones. De fet, evidentment, no et negaré que hi ha ocupacions en el municipi, però a dia d'avui, si en algun moment passa, evidentment farem el que creiem que puguem fer dins de les nostres limitacions, però per tant parlar d'aquest augment caldria corroborar-ho amb dades. Evidentment som conscients, en aquest cas som coneixedors que s'ha produït una ocupació en un lloc especialment delicat del municipi, amb el qual aquest equip de govern i els diferents serveis municipals, tant des de policia local com des de serveis socials com des de salut, hem posat el foco en aquí per evitar el malestar de les persones que hi vivien pel que fa a aquesta ocupació i per tant garantir tots els drets. El tema de les ocupacions ho hem parlat moltes vegades, hi ha un debat cada vegada és molt esbiaixat pel que fa a la diferenciació entre el delicte d'usurpació i el delicte d'allanamiento de morada, que són coses diferents. La nostra Constitució preval, en aquest cas, el dret a l'habitatge i, per tant, en molts casos, les eines que tenim els ajuntaments per fer front a ocupacions que sabem que segurament són productes i acabaran en màfies, en ventes de claus de cases, evidentment és un tema que ens preocupa el regidor, em preocupa a mi, preocupa tot aquest equip de govern, i quan ha produït, com s'ha produït ara, doncs hem posat tots els mitjans a l'abast, hem posat tots els equips tècnics a l'abast, hem tingut coordinació a l'abast, hem informat a Fiscalia quan ho hem hagut de fer i hem tingut reunions amb els veïns afectats. De fet, aquesta setmana en teníem una i, per tant, sí, evidentment es produeixen, però el que intentem és estar al costat de la gent perquè entengui la situació sobre la legislació, que moltes vegades és confusa, i prestar dins de la nostra capacitat com a Ajuntament totes les eines per intentar reduir aquesta sensació de malestar que quan evidentment tens una ocupació al costat de casa doncs genera molta preocupació, genera molta inseguretat i per tant hem de ser molt conscients de que hem d'estar molt al costat dels veïns en aquests casos. Per tant, jo pregaria que les dades s'agafin amb la mesura i amb la contundència que pertoca i bueno, jo he fet l'explicació, suposo que et referies al cas que tots coneixem i en això estem. No, és que ja he dit que hi ha diferents tipus d'ocupacions, allanamientos, són diferents conceptes. Jo parlo d'ocupacions delictives i precisament s'han detectat persones que ja són conegudes de les fitxes policials que es dediquen precisament a això. No són famílies vulnerables amb nens petits, són persones que es dediquen a fer ocupacions delictives per després tornar a realquilar o vendre les claus a unes altres persones. I un dels casos són aquest que segurament vosaltres també heu detectat. Però bueno, també aviso que s'ha detectat precisament aquesta gent que està ja fitxada a Sant Boi, aquí, a Santa Coloma. I precisament jo volia saber quin és el protocol. Jo només demano quin és el protocol d'actuació de la policia local aquí per saber com s'actua. I res més. A mi m'agradaria tindre que quan pugueu em passeu el protocol d'actuació al respecte. Ja entenc que és un problema complex, però a mi em preocupa que ara mateix s'ha detectat aquesta gent per aquí, que potser només queda en això, però simplement aviso i m'agradaria tindre aquest protocol, res més. El protocol te'l farem arribar. Evidentment, si després tenim l'ocasió de poder parlar, doncs en aquest cas el parlarem. Evidentment hi ha coses que crec que en un ple no pertoca dir-les, però igualment dir-te que en el cas de l'ocupació que segurament tots estem pensant, aquest fet el coneixem, hem posat totes les mesures i crec que hem evitat altres mals majors en aquest sentit per evitar o intentar posar freno a que es pugui produir en aquest municipi. Evidentment, jo quedaria tranquil, molt alerta estem sobre aquest fet i evidentment et preocupen a tu, li preocupa el regidor, em preocupen a mi i li preocupa a tot l'equip de govern. No sé si hi ha alguna qüestió més. Sí, aviam... Començaré per fer una aclaració de principi. Si és que crec que el nostre grup, malgrat alguns matisos que hem fet en algun moment determinat, ens hem posicionat
a favor del porta a porta sense fissures, o sigui, al costat de l'equip de govern. No és que ens agradés el model, però com que la responsabilitat d'aplicar aquest model era de l'equip de govern i no en posaven un altre sobre la taula, i entenent que s'havia de fer un bon triatge i un bon reciclatge i cuidar la gent i cuidar el planeta i cuidar l'entorn, doncs per això vam arribar a la conclusió de que millor això que no pas no arribar als nivells que toquen arribar. Dit això, implantar el porta a porta no és una cosa que hem fet aquí en aquest Ajuntament. En la nostra vila el porta a porta no s'havia fet mai. Mai. Nosaltres, és a dir, durant molts anys, és a dir, els veïns i veïnes del nostre poble, no, el porta a porta aquí. Aquí? Bueno, potser fa 30 anys. Fa 30 anys no hi havia el que hi havia ara. No hi ha els... Bueno, si em deixeu acabar i no rieu, és a dir, suposo que seré prou capaç d'explicar quina és la importància del que vaig a dir. Tenint en compte que ara en aquest moment la gent que ha vingut, és a dir, tenint en compte que fa 20 anys ha vingut una nova promoció de gent que ha vingut de fora i que s'ha quedat a viure aquí, ha comprat, vam passar l'Ajuntament de 3.000 i escaig habitants a 8.000 i escaig habitants, i això en 20 anys, no és que els d'abans no sé el que feien. Dit això, és a dir, la gent aquesta ha estat acostumada, els nostres veïns i veïnes, doncs a agafar la seva bossa d'escombraries i anar al contenidor de torn i llançar-la quan volien, com volien i de la manera que volien. Que potser aquest és un dels problemes. Per tant, és a dir, fer pedagogia amb els nostres veïns i veïnes perquè s'aclimatin a un nou model per fer avinent i per fer, i que sobretot és important, no és perquè és un caprici, sinó perquè és important pels motius que ja sabem tots, no és senzill. No és senzill, vull dir, s'ha de fer molta pedagogia perquè no només és un model nou, sinó que és un model que implica un canvi d'hàbits molt importants. Perquè, clar, jo abans llançava les escombraries al dematí, al migdia, a la tarda, a la nit, quan venia a treballar, quan anava bé, i ara no, ara tinc un horari establert, uns dies que es repleguen unes coses, uns dies que es repleguen unes altres coses i uns dies que no es replega res. Clar, nosaltres ens ha sorprès, perquè crec recordar que en algun moment, abans de tot desenvolupar el procés, parlàvem de la mecànica i tal, doncs vam fer un comentari que ens semblaria normal i adient, un procés evolutiu, perquè la gent es anés cada vegada implicant més amb el porta a porta, però, és a dir, no retirar de forma automàtica tots els contenidors vells i posar-hi el porta a porta. Gratament ens va agradar molt la sorpresa que de sobte es mantenien en uns punts estratègics del poble, és a dir, uns contenidors del model antic, amb la qual cosa la gent els ha anat utilitzant. A casa, al costat de casa meva n'hi ha 3 i tal, i s'omplen, i curiosament, és a dir, la gent, vull dir, el que va portar la gent, és a dir, el contenidor de paper està ple de paper, però jo m'hi fixo. El d'orgànica està ple d'orgànica i el que està de plàstic està ple de plàstic. Aleshores, clar, jo faig la meva reflexió. La meva reflexió és la següent. Si la gent ja està fent això i ho fa bé, per què no ho posa amb el cubell quan toca? I se m'acudeixen alguns problemes del per què no ho fa. O potser perquè acumulen més del que pot tenir a casa seva perquè la casa seva és petita, o potser perquè és gent gran i que no pot baixar cada moment a treure. No sé, poden haver-hi segurament. I com que no tenim l'experiència de l'aplicació d'aquest nou model, jo crec, i el nostre grup, és a dir, creu i està convençut, és a dir, que tenir una etapa i un període d'acostumar a la gent, de fer la pedagogia adequada perquè es anés aclimatant aquest nou model, seria bo. I ens preocupa, i ara vaig al final del tema, i ens ha preocupat molt, no una mica, molt, que de sobte, és a dir, ja ho hem vist amb els cartells que han posat amb els contenidors, que a partir s'acaba aquest mes, es retiren tots els contenidors i només hi ha el porta a porta i punt. Nosaltres creiem que és un error i demanem una reflexió profunda a l'equip de govern, és a dir, per continuar mantenint una estona més, és a dir, perquè la gent es vagi incorporant. I si això suposa una despesa extra per al tema de la recollida dels que tenen la concessió en aquest moment, és a dir, perquè no estava previst, o no sé si estava previst tenir els contenidors aquests durant una estona, i quanta estona, no en tinc ni idea, no ho sé, doncs nosaltres fem una petició formal a l'equip de govern i al senyor alcalde, és a dir, que torneu a reflexionar per mantenir una estona més els contenidors provisionals amb els punts estratègics que estaven col·locats. Perquè si no, em temo molt que tindrem sorpreses i no seran agradables.
I sobretot, és a dir, a més tindrem sorpreses de tot tipus, de caire polític, de caire de netedat, de caire de molta magnitud, i a mi això sí que em preocupa, perquè a mi m'agrada el poble com el tenim ara, net, endreçat, polit, i no el vull veure brut amb les bosses a les papereres, a les escombraries, ni al terra, per tant fem una petició formal a l'equip de govern perquè us repenseu que els cubells, els contenidors antics estiguin una estona més en el lloc. Gràcies. Aviam, per parts. Vale? Sí, és veritat que molta gent que encara va al contenidor tira el que toca on toca, però també és veritat que si t'hi fixes en el contenidor del rebuig és on va tot allò d'aquelles persones que no volen separar mai. Llavors, normalment les bosses de rebuig no són de rebuig, sinó són de tot barrejat, no? Que diguem-ne que és el que ens fa ballar, no? Aquests números més macos. Respecte als contenidors, també és una cosa que ens preocupa molt. I tot i que nosaltres al començament havíem establert uns plaços una miqueta més llargs, per això precisament, per fer aquesta adaptació de la gent, perquè tothom s'acostumés. Hi ha gent que és més ràpida acostumant-se als canvis, hi ha gent que li costa més. I volíem fer una transició. El que passa és que ja fa més d'un mes, o sigui, si vam començar el 2 de novembre, el 2 de desembre, la gent ja ens estava demanant que traiéssim els contenidors perquè són una font de brutícia, de bestioles que van allà a menjar, o sigui, les avantatges del porta a porta s'estaven diluint tenint aquestes illes de contenidors, que és veritat que facilita a tot aquell que no voldrà entrar mai, perquè hi ha molta gent que no voldrà entrar mai. Llavors, tenint això, vam pensar, pensem realment quan podem treure'ls. Mirem quan ho podem treure. I és una cosa que ens preocupa molt, perquè és veritat que ens fa molta por que tot aquell incívic que ja no vol fer-ho o que està recalcitrante per lo que sea, acabi abocant i embrutant el poble, desfent la feina de tota la gent, que és la majoria que s'ho està fent molt bé. Per això no ho hem tret quan molta gent ens deia que era a començaments de gener, i hem donat fins al 30 de gener tornant a enviar cartes a totes aquelles persones que no tenien cubells, perquè tothom que no ha recollit el cubell, que sabem que alguns seran que no hi ha vivenda, o sigui que ningú hi viu en aquella vivenda, amb la qual cosa no ho recolliran, dient-los que vinguin a recollir els cubells perquè és l'última oportunitat de tenir contenidors. Tot i així, recordem que a diferència d'altres municipis, nosaltres tenim l'àrea d'emergència oberta 24 hores, 7 dies a la setmana. Tothom pot anar a l'àrea d'emergència amb la seva targeta tantes vegades com vulgui, i sempre que ho necessiti. Els contenidors es retiraran el dia 30. El que passa és que sí que tenim previst reforços perquè realment no passi això. Reforços no només de neteja, reforços també d'educació. D'intentar que la gent al final entengui que si tira la bossa al carrer el que està fent és embrutar el seu carrer, també. I a més pensem que realment 3 mesos és un temps d'adaptació suficient perquè quant de temps més? 6 mesos, d'aquí 6 mesos tindrem el mateix problema. La gent que no hagi volgut entrar al porta a porta continuarà sense voler. I llavors, quan és el temps perquè algú s'acostumi? Segons els estudis són 21 dies, que ja los hemos superado. Sí, aviam, hi ha dos, crec que hem de matisar 2 coses importants. La primera és, tu no pots posar una setmana abans i que el dia 30 s'ha acabat i es retiren. Jo els cartells els he vist fa 3 dies o 4. La gent que no té cubell ja ha rebut. La gent que no té cubell ja fa dies que ha rebut. Fa molt, i a més s'ha dit més vegades. O sigui, no és una setmana, o sigui, perdó. Bé,
Aviam, no sé si sóc capaç d'explicar, és a dir, és evident, és a dir, que és molt complexa dir, mira, doncs els posem provisionals un mes, 2 mesos, 4 mesos i tal, però quan es comença la campanya i tens clar, és a dir, que tu estàs creant i estàs proposant i estàs implantant un nou model, lo normal és dir, el que heu fet, farem el porta a porta i a més, és a dir, posarem durant una estona, que seran 6 mesos o 3 mesos, i ja ho comuniques des del principi, és a dir, perquè hi hagi la gent es vagi habituant. La pedagogia es fa de 2 maneres, o positiva, en participació, o per collons, és a dir, perquè jo sóc el que mano i ja està, i decideixo. Aleshores, a mi m'agrada la participativa i la que és aquesta de compromís, de que la gent participa i la gent ho entén. I la pedagogia, és a dir, en aquest moment jo crec que hi ha algunes coses, que he dit, que suposo que és també complicat, és a dir, per què es van decidir 2 dies que no recollia res? Qui va decidir que 2 dies a la setmana no recollia res? Absolutament res. Bueno, això ho va decidir, diguem-ne, l'estudi de viabilitat i l'experiència de 300 municipis que ja ho estaven fent. Perfecte, vull dir, és un punt de partida, però també podríem haver dit, durant 6 mesos, durant 2 dies a la setmana no es recollirà. I segons l'experiència nostra, no del poble del veí, doncs implementarem que un dia més se repleguin més escombraries o passin més a les escombraries. Aviam, o sigui, el que hem d'intentar saber que nosaltres fem una proposta i la proposta és nova, és bona, i el que estem dient és que l'hem de millorar, perquè totes les propostes són millorables, totes, el de porta a porta també. I en aquest moment, jo crec personalment que els 2 dies que s'han establert que no, són insuficients, jo crec que un dels 2 dies s'ha de posar recollida. I segurament, si en els 2 dies un posem recollida, els contenidors segurament ja no faran falta. És a dir, però tot això és una pràctica que hem d'anar veient i hem d'anar estudiant i hem d'anar valorant. El que no pot ser és que prenguem unes decisions perquè amb el poble del costat, és a dir, es prenen. La pràctica et dona resultats i l'analítica i l'anàlisi d'un projecte és el resultat de moltes coses, no d'una només. Clar, d'entrada vau decidir, perquè jo no sé si hi ha un ajuntament de 3.000 habitants que es fa porta a porta, igual en 3 dies de no passar ja en tenen prou. Però si aquí són 8.000 i pico, igual resulta que, i a més amb una extensió bastant important. Jo insisteixo, i no vull donar-li més voltes al tema, jo us demano una reflexió i que digueu, 2 mesos més, però aquests 2 mesos comporta que s'acabarà i que a la gent... I clar, i aleshores segurament ha d'haver alguna advertència, per què no? Una advertència de dir, com veiem algun veí que deixa una bossa de bessures amb una paperera o al carrer i tal, i el pillem, llaparà. Perquè també hi ha gent, és a dir, que és incívica i que li agrada ser incívic, però no tothom. I clar, el que no és tothom incívic, el que hem de fer és afavorir i posar els termes millors perquè tinguin les millors possibilitats, tenint en compte que estan renunciant al modus que tenien anterior, que era que anaven a llançar les escombraries quan volien, a l'hora que volien i de la manera que volien. Vull dir que és un canvi radical total. Insisteixo, penseu, reflexioneu, i ja està, i ja no donaré més voltes i ni faig cap més intervenció. Gràcies. Com que jo també soc partidària del reforç positiu de la gent, o sigui, no em sembla de rebut que et treguis els contenidors encara que sigui 3 mesos més tard i que comencis a fotre canya. Jo penso que és molt més útil anar educant. Però, igualment, espera, en el moment en què es van fer les reunions, escala per escala, de les quals jo hi vaig assistir a moltes, i els educadors estaven... se'ls havia donat aquesta consigna, tothom sabia que en un plaç relativament curt, i molta gent pensava que era molt més curt, es retirarien els contenidors. I tothom sabia que els contenidors es retirarien, que era un període d'adaptació que van dir entre 1 i 3 mesos. Tothom sabia. Si ara la gent no ha fet els deures i se n'adona que treurem els contenidors ja i li agafen les presses o les pors, doncs ja actuarem sobre aquesta gent per explicar-li si té dubtes, per això tenim l'educador ambiental. I amb la gent que igualment ho tiri per terra i ens embruti al poble a tots, doncs ja farem reforços. Igualment, respecte al que dius de les recollides, a part dels estudis que s'han fet i que 300 pobles ho estan fent i que nosaltres no som ni més marranos ni més diferents, ja es recull, les recollides estan pensades
per famílies estàndard. Pot ser que algú generi molta més brossa, però per un percentatge petit de gent que està generant molta més brossa que el percentatge normal, no pots fer una recollida addicional. Igualment, el sistema s'ha modificat diverses vegades des que es va implantar, perquè s'ha vist coses, igual mancances. De fet, el rebuig, que es recull els divendres, en el projecte inicial la recollida era cada 15 dies, no cada setmana. I la recollida es fa setmanal, perquè hem vist que cal fer-la setmanal. Això s'ha millorat, perquè vam dir que igual sí que ens estaven passant una mica. És veritat que rebuig es fa, si separes bé es genera molt poc, però igual hem de donar més temps a la gent perquè tothom separi adequadament. No és un procés tan automàtic. Ja et dic que es poden millorar coses, sens dubte, que anem millorant el servei, sens dubte, que qualsevol cosa que pugueu aportar la tindrem en compte i la valorarem. En aquest cas considerem que s'ha fet, que s'ha donat prou temps a la gent perquè s'adapti, perquè al final la gent s'acostuma a tenir els contenidors. I mai, la gent que va al contenidor mai anirà a fer el porta a porta si no retires els contenidors. Haurem de tornar a fer aquesta campanya de sensibilització perquè tota aquesta gent que no vol realment ho faci. I per últim una pregunta tècnica, és a dir, perquè aquest dematí he vist que un dels nous camions que té l'empresa que fa la recollida de la brossa del poble agafava els contenidors vells, el mateix vehicle, i descarregava dins i tal. Jo em pensava que els nous vehicles només eren per als cubells i no per als contenidors antics. De fet, els contenidors que tenim ara no són els antics. Són uns contenidors nous, grans, però són contenidors que no són els antics. De fet, es van posar aquests contenidors perquè en el procés d'adaptació, mentre hi haguessin contenidors, el mateix camió de la recollida del porta a porta pogués agafar aquests contenidors, perquè abans teníem iglús pel plàstic, iglús pel cartró, i els verds aquells eren com més grans, com més aparatosos. No eren, eren d'aquells que tenien allò gran, no? I per això es van canviar tots a contenidors grans que pogués recollir el camió del porta a porta. O sigui, ens estàs dient i explicant, és a dir, que un nou model de vehicle que era només dissenyat pel porta a porta, a més, es va dissenyar també per recollir amb uns contenidors nous, que després ja no s'utilitzaran mai més perquè els retirarem. Aviam, a part dels cubitos del porta a porta, tenim cubells de 120, tenim cubells de 240, tenim cubells de 360, perquè això també utilitzen els comerciants, i tenim els de 1.200, els grans que tenim ara al carrer. Aquests cubells sí que s'utilitzen, els utilitzen els comerciants, els utilitzen els grans productors, la gent a casa tenim aquests petits, l'àrea d'emergència, aquests són contenidors que hem reaprofitat per tenir a carrer perquè només eren 8 o 10 àrees, perquè no havíem de tenir molts contenidors. Però que el camió pot agafar-los, el que no pot agafar és una iglú. Perfecte, si es pot agafar, mantenim els contenidors el temps que calgui, fem pedagogia perquè la gent, és a dir, faci el triatge a casa seva amb els contenidors petitets i tal, i mentrestant, els mesos que calguin, perquè el camió ho permet i perquè l'empresa ho permet, és a dir, mantenim els contenidors per la gent gran, que no té prou espai a casa seva per tenir les bessures i tal, o com a mínim un temps adequat per veure quines són les contingències i els problemes que poden arribar, perquè nosaltres en tenim unes quantes. El que passa que la solució passa avui, de moment, és a dir, amb els contenidors aquests, i per tant ja hem posat la solució és mantenir-lo, perquè ja estan disposats a agafar i utilitzar el porta a porta i posar el contenidor i tal, però per moltes circumstàncies no poden ara, però podran segurament el mes que ve, o d'aquí 15 dies. Aleshores, fem-ho fàcil, punt.
No insisteixo, la nostra proposta és que us ho penseu, que reflexioneu i que mantingueu, ja que tenim la possibilitat de que els camions i els contenidors són preparats per poder-los descarregar, que es mantinguin una estona més. Gràcies. Quant de temps més? Quant de temps més? Perquè, clar, ara a un li anirà malament avui, però li anirà malament d'aquí 6 mesos. I què fem amb tota la gent que sí que ens ha demanat que traiem els contenidors? Que, sisplau, els traiem ja. Perquè, sobretot, la gent que hi viu davant de zones de contenidors estan hasta aquí. I ens han demanat activament que els retirem ja. Amb instàncies que tenim i de tot. O sigui, clar, hem d'arribar a un acord entre tots. O sigui, vale, doncs ja està. El dia 30 marxen els comptes. Jo només per afegir, igual que segur que ha contestat la Susana, jo n'he contestat moltes instàncies, d'instàncies de gent convençuda, d'instàncies de gent que no estava tan convençuda, i que ens diuen que quin és aquest greuge comparatiu perquè ells s'hagin fet l'esforç, com tu deies, de canviar els hàbits per un bé pel municipi, per un bé pel planeta, i ara hi hagi gent que encara segueixi perquè li estem posant les facilitats. De vegades jo crec que hem de pensar en que les coses es fan amb uns objectius, i l'objectiu que es va proposar aquest equip de govern i que es va proposar la regidoria era que la gent s'acostumés a un sistema que era difícil, que sabíem que generava un canvi d'hàbits important a la població, a la qual li volem estar més que agraïts perquè hem aconseguit una cosa molt positiva, que és aconseguir els percentatges de reciclatge, i per tant ha sigut voluntat nostra fer la transició, perquè dèiem, és que acostumar-se un dia a la setmana de cartró, doncs potser al principi costa, acostumar-se 2 dies d'envasos, doncs potser costa. Llavors el que hem intentat és que la gent s'acostumi i que sigui un canvi progressiu, i per això s'ha fet un esforç, en aquest cas de reforç d'aquestes àrees, que ho hem d'admetre, han estat desbordades en moments puntuals, i per tant la gent que vivia a prop, i aquí hi ha regidors i regidores que vivien a prop, no era un panorama agradable. Per tant, clar, el més còmode, que no és el millor pel planeta ni el millor pel municipi, hagués sigut quedar-se amb els contenidors, i per tant haguéssim estat com estàvem. Però clar, si fem una cosa, acabem-la, perquè crec que si no estem creant un greuge comparatiu. Per tant, jo crec que quan tu demanes perllongar-ho, s'ha d'argumentar bé el per què. Nosaltres ho vam perllongar i vam decidir deixar illes de contenidors amb l'objectiu que la gent s'acostumés al porta a porta. No perquè la gent que no vol entrar i no voldrà entrar mai s'hi acostumi. No sé si m'he explicat. Llavors, jo crec que segur que la gent col·laborarà, i com sempre, ara falta la fase final. Al principi, com deia la Susana, s'ha previst tot un reforç educatiu, tot un reforç de neteja per seguir mantenint el poble com el tenim, net i polit, i on s'hi pugui viure bé. Ja està, ho dic per fer una mica, és que de vegades si no, però igualment la proposta s'agraeix, i com sempre, i ho he dit sempre, agrair al teu grup en especial el compromís pel que fa a la recollida selectiva porta a porta, sense fissures, des del primer dia. Jo voldria demanar que, si coneixes això, persones que pel que sigui tenen dificultats, que ens ho diguis, perquè igual sí que els hi podem donar alguna solució. Igual tenim alguna cosa per oferir-los. Si la gent gran que no pot baixar el cubell de 40 litres perquè és massa gran, el dels envasos, en tenim de més petits per aquesta gent. Parlem-ne. I si estan empedits? Mirar algú de l'Ajuntament a buscar-li la... Bueno, però... Clar, com tiraven abans la brossa? Doncs perquè anava el fill, o anava el cunyat, o anava la filla i tal. Bueno, doncs... Que continuen igual. Són casos concrets. Clar, és que són casos molt puntuals. Llavors, o sigui, parlem amb aquests casos, mirem-los, estudiem-los i busquem una solució. Jo crec que el que diu la regidora és important, vull dir, si des del teu grup coneixes màxima sensibilitat per aquestes persones, intentar buscar la solució més òptima, perquè aquestes excepcions que n'hi ha i les hem tractat i altres encara s'han de seguir tractant, doncs per buscar una solució perquè el sistema funcioni el més òptim possible. Ho hem dit moltes vegades, el sistema ha d'anar avançant perquè funcioni d'una manera òptima fins al final. Òptim tampoc eren els contenidors abans, i per tant hem de funcionar d'una manera òptima, i aquests eren els esforços. Dir que tot funciona al 100% seria... però dir que està funcionant bé i que cal seguir millorant, doncs si tens aquests casos concrets, escolta'm, aquí és on crec que nosaltres hem de fer l'esforç. Per tant, agrair si ens ho volguessis passar perquè ho tindríem en compte.
Gracias, Boi. Ho deixem aquí? Fantàstic. Esther, yo quiero hacer una sugerencia. El paso elevado que hay, que se han hecho nuevo en la vía Cornisa, enfrente de la de Chatería y tal, por la noche se ve poco. Quizá habría que pintarlo más porque los niños que van con las motillos lo veo un poco peligroso. Y los coches, bueno, los coches me da más o igual. Esther, totalmente de acuerdo, y de hecho está previsto un resalte con pintura viària reflectante, crec que en cada l'altre dia, i en el moment que es va posar ja es va dir de fer-ho. Per tant, és una cosa que serà en breu i per tant agafem consideració perquè és veritat. Vale, y otra cosa. La gente que ha venido de fuera también paga los impuestos en el pueblo. Sí. De los 3.000 a 8.000 parece que esa gente que ha venido de fuera, yo he entendido que son los que no reciclan. No sé, bueno, yo sí, la gente que ha venido de fuera. La gente que ha venido de fuera vive aquí y son del pueblo y aquí no hay gente de fuera. Si vives aquí, no eres de fuera. Esto es lo que yo veo, ¿eh? Jo almenys no ho he entès així. Jo crec que el que ha manifestat... D'acord. Bueno, era para... No. Yo he oído la gente que ha venido de fuera. No, yo lo que decía que había habido que havia hagut un... Jo no parlo castellà normalment. Hi havia... És el que faig, perquè n'aprenguis. Hi ha una cosa que és important, és a dir, és escoltar. I escoltar, jo he dit que hi ha hagut un increment poblacional al poble, punt. De 3.000 i pico fa 20 anys hem passat a 8.000 i pico. Jo no he fet cap diferència entre els que han vingut, entre els que estaven aquí abans, cap diferència. Evidentment, tots els que viuen aquí tenen els mateixos drets que els que porten 80 anys, els mateixos, punt, perquè quedi clar. Una altra cosa és que l'increment aquest, és a dir, ha fet que tinguem segurament dificultats per implementar, és a dir, un nou model per recollir la brossa. I segurament, és a dir, si el poble és de 3.000 habitants o de 2.000, és molt més senzill. Clar, sí, no, el meu poble Gavà, quan jo era petit, era dir, venien amb el carro i deixaven la bossa al carro i ja està, i era molt senzill, eren 1.800 habitants. Era molt senzill perquè eren 1.800, ara 8.000, bueno, Déu-n'hi-do. El que jo intento dir sempre és que fem el que fem, s'aprovi el que s'aprovi, ho fem per millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes. Aquest és el nostre objectiu, si no, no sé què fem aquí. I aleshores el que hem de facilitar és a dir, tot això. Fins i tot, és a dir, nosaltres ens hem repensat, és a dir, que si després de 2 anys el porta a porta no funciona, doncs farem tot el possible per canviar el model. Per què no? Perquè pot ser que no funcioni, pel que sigui, ara estic fent un supòsit, Ens hem de tancar amb alguna cosa i pensar que ja és per sempre més i que és il·limitat i que és el millor del món? No. Vull dir, nosaltres sempre hem de pensar amb els veïns i veïnes. I sempre el que fem i la proposta que fem és per als veïns i veïnes. I si el porta a porta, després de 2 anys d'experiència, és una puta merda, i perdoneu el qualificatiu, que disculpeu, doncs igual s'ha de buscar un model. I els models com es fan i els models com es busquen? Fem pedagogia amb els veïns i veïnes, explicant per què tenim necessitat de fer un bon triatge i de reciclar, i ja està, i punt. I això jo crec que no s'ha fet gaire en aquest Ajuntament, ho sento. Pedagogia ecològica en aquest aspecte, durant almenys els 3 anys i mig que porta el servidor de regidor, no s'ha fet gaire. S'han fet altres coses importants. Jo no parlo a nivell personal. Jo ja sé que la Susana és una compromesa amb les qüestions naturals i amb les qüestions ecològiques i sense dubtes. Però jo el que estic dient, i possiblement jo també tampoc ho he fet gaire, no hem incidit molt amb el tema ecològic. No hem gastat molt de temps amb el tema ecològic. I ara de sobte volem educar a tots els 8.300 i escaig habitants que tenim al poble a que siguin ecològics, que siguin curosos amb el triatge i que a més siguin cada dia de 8 a 10, deixin el covellet i tal, quan abans era tot el contrari. És complicat, és complex, ho entenc, però hem de fer tots els esforços possibles perquè nosaltres hem d'educar la gent políticament i socialment, perquè hi ha molta gent que és incívica, punt, però és incívica de forma natural, però tenen arreglo, també els incívics, perquè pensar que els incívics no tenen arreglo també crec que és un greu error. I hem de fer tot el possible des de les nostres possibilitats perquè m'acceptin per no canviar-lo, perquè el porta a porta jo crec que pot funcionar i ha de funcionar. Però hem de posar totes les mesures, les millors mesures, perquè funcioni. Jo havia dit que no volia parlar més, però bueno, m'enrotllo com una persiana. Sí, jo crec que el debat... Jo discrepo, discrepo perquè sí que s'han fet moltes coses d'educació ambiental, d'educació en matèria de residus, d'alimentació més sostenible, més local, o sigui, hem fet milions de coses.
Que no haguem arribat a l'impacte que nosaltres volíem? Doncs no digo que no. Però coses s'han fet des d'aquest govern infinites. Vale? Igualment, o sigui, perquè el porta a porta sigui una puta merda, molt ha d'empitjorar, perquè està funcionant com un tiro. Déu-n'hi-do, ha donat el debat de sí, bueno, jo crec que el compromís ecològic d'aquest govern és inqüestionable, tanmateix ho ha sigut en les darreres legislatures i crec que és motiu d'orgull i per tant jo crec que hem de seguir avançant. Com sempre les coses poden fer millor. No sé si alguna pregunta més, no? Doncs donaríem per tancat aquesta sessió plenària i ara passaríem al torn